I evidentment també és notori aquesta vinculació d'en Jordi amb el món de la música i del rock concretament, en una bibliografia molt àmplia també en aquest aspecte, en què moltes biografies d'artistes, entre elles unes quantes relacionades amb els Beatles, jo diria que diverses de John Lennon, algunes de Paul McCartney, alguna també de Jordi, em sembla que menys d'en Ringo, com a biografia crec que has cobert. No, Ringo i el George mai els... En George tampoc. En el diari dels Beatles ja, sí, ja estan els quatre representats. I després hi ha un diccionari de los diccionari bueno, de Beatles. El diccionari va ser el primer del món amb aquest títol. Cuidado, en una època, l'any 92, en què ja s'havia fet de tot, ningú havia fet un llibre que digués diccionari dels Beatles. I vaig al fat jo. I vaig adelantar quasi un any als anglesos. I clar, com que va ser un xoc, em van entrevistar totes les televisions espanyoles, a més, estaven menjant una entrevista. Un llibre que no existia dels Beatles. Es va adelantar fins i tot el director del Beatles Weekend, que em va fer una altra després. Bueno, i res, només per acabar la meva argumentació, deia que evidentment que la música en el món, en la vida de Jordi Sierra i Fabra és fonamental, però no tant com la literatura en si. La literatura, bueno, en realitat, que la música, com m'explicarà i com ho va explicar també des que veníem a la plaça dels Beatles, és en certa manera un parèntesi important, però... Puc explicar. Pues podríem començar una mica per arribar. Esteu còmodos? Sí? Mi vida, capítol 1. Ahí está. Aviam, jo neixo a l'any 47, a una Espanya de la postguerra, en cartilla de racionament, a Sant Gana, família pobra. Jo no sabia que el meu pare era fill il·legítim d'un metge de Valladolid molt famós, em vaig enterar quan tenia 37 anys, vull dir que aquelles coses històriques que et marquen. Bé, amb 9 o 10 anys entro a la música, com? Stravinsky. Un dia, un nen de 9 o 10 anys, com era jo, escolta per ràdio la consagració de la primavera. I em quedo frapat. Si mai veniu a la Fundació Sierra i Fabra, a la Fundació, res més entrar en el a la biblioteca i al museu, hi ha un quadre enorme, de 2 metres per 2 metres, en el que estic jugant jo a les caps, amb en John Lennon, tocant la guitarra, està el Bob Dylan, i a dalt està el Igor Stravinsky. Són els meus referents. Stravinsky, Beatles, Dylan. Vale? Llavors, segueix. La música, en aquells moments, a Espanya era una puta merda. Dic amb totes les paraules. Tot era flamenco, música mexicana, tot. I per mi, sentir el Igor Stravinsky, aquella cosa em va... Em sentia òperes, un nen que amb 10 anys ja ho sent, se sent òperes. Em sentia, m'encantava el Wagner, m'encantava el Mahler, m'encantava la tal, Vic al carrer Johann Sebastian Bach a Barcelona, imagineu-vos, eh? Total que, durant anys, la música clàssica era el que m'agradava. Fins que un dia històric, any 63, estava jugant a billar, m'agrada molt el billar de caramboles, no el tonto aquest dels foradets, estava anant a billar a la plaça Lesseps de Barcelona, hi havia el cine Roxy i al costat un saló recreativo. Hi havia billars, al costat de la billar, hi havia una sinfonola, en aquest temps que hi havia sinfonola, i sona una cosa que em va fer deixar el tap dient, hòstia, què és això? O sigui, vaig saltar-lo, em vaig buscar la sinfonola, i per primera vegada la meva vida vaig llegir la paraula Tebeatles, Tristanchou. Allí va començar la reconversió del Jordi cap a la música pop i va suposar els Beatles. En poc temps vaig descobrir que el Lennon era un xaval que havia patit el que jo havia patit. Aviam, jo soc tartamut. No es nota perquè xerra com una macreadora, però sóc tartamut. Em vaig reciclar, perquè era fins i tot de la ràdio, però de nen no podia parlar. A més, em bloquejava, em quedava així. Tartamut, pobre. El meu pare ho deia sempre a casa, em deia, fill meu, som pobres, ets tartamut,
Jo pensava, ah, ja que soc gent, ja em fotrà la vida. Com a dir que soc gent, ja em manca. I deia, estudia, o seràs un condati com jo, estudia, fill meu. Va ser escriptor, millor ni pitjor, diferent. I el Lennon era diferent. El Lennon deia, a l'escola era diferent. Per què no ho veien els tios? Jo dic, hòstia, com jo, jo sempre sentia diferent. Era un tio que llegia, en una època en què ningú llegia. Era un tio, era un nen que escrivia, va tenir un accident als 8 anys, quasi perdo aquest braç, em vaig quedar sense nas, se m'acaba el nas sencer. Vull dir que era un nen que llegia, devorava llibres, i de devorar llibres a escriure'ls només hi ha un pas. I tenia una imaginació portentosa, com encara. Però tal que els Beatles em vaig agafar el Lennon com a referent, com a germà gran. Mm-hmm. Quan tens 14 o 15 anys, què busques? Miralls, algú amb qui semblar-te, amb qui acollar-te, coses, perquè estàs perdut. Jo també estava molt perdut, era de dir que si jo dic que tenia una família pobra, vull dir, era molt dur. Així que es va convertir a Lennon amb el meu germà gran i el vaig tindre com a, sempre com a ítem i com a cal. Bé, quan jo era nen, els llibres no els podia comprar, tenia que llogar-los de segona mà. Al meu col·le, biblioteca, no n'hi havia. Ni al meu barri. Quin barri era, perdona? Jo vivia al Prat del Tibidabo. Uh-huh. Si la meva casa era l'última, aquí començava ja el Tibidabo, la muntanya. Uh-huh. Vaig néixer al carrer Còrsega, Barcelona, però als 6 anys i mig ens vam canviar del carrer Còrsega, Còrsega-Balmes, sí. Ens vam canviar a baix, al Tibidabo. Bé, sí hi havia al meu barri, al meu carrer, una llibreria de segona mà, llibres usats. Jo sortia de l'escola, m'anava als meus veïns i els veïns ja em guardaven cada dia el pa sec, que els havia sobrat, i el diari d'avantguarda o que fos del dia anterior. M'anava tot això a un drapaire, m'ho venia i em dava 2 rals, mitja pesseta. Per què 2 rals? Perquè era el que valia de lloguer un llibre de segona mà barat. Cuidado! Els llibres de segona mà bons, Julio Verne, Salgari, valien 3 pessetes. Jo, amb 2 rals, només podia llogar llibres cutres i hortetes, com jo. Llegia llibres de Donald Curtis, Silver Kate Luger. Jo creia que eren els 2 americans boníssims. I quan tinc 30 anys, m'entero que el senyor Silver Kate és espanyol, català, es diu González Ledesma, i el conec. Hòstia, es van fer íntims amics. Va ser el meu mestre, el meu, durant molt temps. Per tant, jo, com a ti, llegia cada dia un llibre abans de Magnagoni, un llibre barat i tal. Quan arriben els Beatles, i em faig Beatlemania i tal i qual, tocadiscos no en tenia. Em va costar Déu i sa mare que el meu pare no volia comprar la màquina d'escriure, perquè sabia que perdria el temps, no sé què. Em vaig ficar a treballar 30 anys, a treballar, vam haver de llogar una màquina Underwood, que ara està a la Fundació exposada, al museu, perquè aprengués a escriure. I encara escric avui en dia, a tota llet, amb 2 dits, vaig superràpid, però amb 2 dits, perquè vaig aprendre sol. Vale? Bé, el que em va costar que el meu pare fes una màquina d'escriure, no us pot imaginar. Però el tocadiscos... Quan tinc el tocadiscos, què passava? Que els discos no podia llogar-los. Els discos no podia anar a vendre pa sec i llogar un disco. No! Cash, metàl·lic. Jo ja treballava durant el dia 8 hores a la construcció, nova paleta, en l'oficina, i de nit estudiava aparejador, que era odiós. Matemàtiques, tot, un pare molt pesat amb les matemàtiques. Així que, què feia jo cada setmana per comprar-me un long play? M'anava cada dia, i vivia al peu del Tibidabo, m'anava cada dia a peu a treballar a la Bassa del Diamant i a l'escola a la Gran Via. Cada dia fotia Barcelona a punta a punta, fes calor, plogués, hivern i estiu, per estalviar a l'autobús i al metro. Guanyava un sou, però que en aquella època estava el sou al pare per menjar. Tenia una assignació que no donava per un disc de setmana. Llavors, bé, m'anava a peu a treballar i cada dissabte tenia
els diners justos per un disco. Open! Va anar al carrer Príncep d'Astúries, a una que es deia Fotos, i la dependenta, que estava molt bona, ja coneixia, em tenia preparats ja tots els discos que sortien cada setmana. Aviam, avui en dia, com dic sempre, la música és una merda. U2 treu un disc cada 4 anys, Coldplay cada 3, el no sé qui cada 5. Abans hi havia dos long plays dels Beatles cada any, dos dels Rolling Stones cada any, i a partir dels 69, dos no, però un sí. Cada conjunt tenia un LP cada any. Era... Llavors, clar, un tio com jo arribava a la tenda de discos i tenia 10 discos. Traffic, Jimi Hendrix, Pink Floyd, Rolling Stones, a més Michael Palmer. Quina em quedo? Era una tortura. I llavors jo m'entrava. Hi havia una peixera, no hi havia auriculars, hi havia una peixera. Jo anava a la peixera i em estava tota la tarda del dissabte sentint-me aquells 10 discos. I tio, de matemàtiques, jo era més burro que clar. Però allò se'm quedava. Vaig aprendre anglès, malament, però vaig aprendre'l sentint cançons. I a més, que fotia un tio com jo, hiperactiu, sempre fent coses, amb una peixera, 4 hores, dissabte a la tarda. Coi, em llegia les contraportades dels discos. I això em va donar una cultura musical que no veies com era. I recordava, ah mira, aquest guitarra va tocar l'altre dia en aquell conjunt, ah mira, aquest... va gravar aquest disco i demanes mateix, ah mira, no sé què. O sigui, tot se'm quedava aquí. Una memòria increïble. I a més, com que ja era artista, amb els meus amics sempre els deia, aquesta cançó, número 1. Aquesta, no passa del top 5. Aquesta, com a molt, top 10. Aquesta, rep. Hòstia, les claves sempre. Ho clava, et sempre deia, hòstia, com ho saps? Que tenia. A més, per la nit, fent veure que dormia, sentia Ràdio Luxemburgo. Tenia una ràdio que era així, un transistor, que era així, amb un picanillo, i sentia... Hòstia, sabeu el que és estar dormint? El meu pare fotia hores extres treballant al meu quarto, en un despatx, que avui en dia està també a la Fundació Exposat, i jo feia veure que dormia. Saps el que és sentir, per primera vegada, Gimme Some Loving, després de Davis Group, i tu al llit sense moure, fent així. No només sentir Like a Rolling Stone del Bob Dylan al llit sense moure. Hòstia, jo tenia que estar quiet perquè era brutal. Llavors tenia una cultura, bueno, podia explicar anècdotes d'aquell temps. Like a Rolling Stone, un exemple. Quan sentia un disc que m'agradava, m'anava en seguida a les botigues de discos de Barcelona, a demanar-lo. Ha arribat ja aquest disco? No, no, no ha arribat. I Like a Rolling Stone, de Bob Dylan, que és la meva cançó de tots els temps favorita, coi, no sortia. Va passar mig any i no sortia. I a Espanya els discos trigaven un nou. Però al final va anar a la discogràfica, Discofon. Hola, quan creureu el disco del Bob Dylan, el Like a Rolling Stone? I em diu el tio... Like a Rolling Stone, de Bob Dylan. I se'm queda així i diu, ah, el tio aquest que té la veu de regadora. La veu de regadora, Bob Dylan. I em queda dient, sí, aquest. Diu, ui, això aquí no ho traurem. Me'n vaig anar a comprar a Andorra, me'n anava a Andorra a buscar els discos, perquè aquí no arribaven. O sigui que, bé, quan tinc el tocadiscos, el primer que vaig fer a Andorra va ser comprar tots els discos dels Beatles. Tots, els tinc tots francesos perquè aquí et paguen o... De tal. Que llavors, aquesta cultura musical va fer que un dia, a Barcelona, jo tenia uns 17 o 18 anys ja, conec un paio d'una editorial i em diu, jo feia novel·les ja de 500 pàgines. Tenen les publicades? No, home, no, tenia 12 anys, coi. Per fer-se'ls endavant. No sabia en quina fase estava. Feien novel·les de 100 pàgines amb 10 i 11 anys. Em vaig fer una de 500 dels 12 als 14. I dic, als 17 anys ja havia fet 3 llibres de 500 pàgines. Ah, i em deien que era tonto i que dic, que mai seria escriptor. A l'escola em deien que era un inútil i que mai seria escriptor. No vull tenir la meva mestra, amb la de la Santa Izquierda,
Total, que un dia em diu un tio, tu xaval, vols escriptor? Dic, sí, pues mira, en aquest país nostre, Espanya, diu una de tres, o tens padrins, o tens diners, o tens un nom. I jo, que era un xaval totalment innocent, m'ho vaig creure. Jo, en aquells que tenen alguna cosa, anava a reflexionar. Passava el dia reflexionant jo. Vaig a casa i vaig dir, aviam, diners, ni flores. Padrins, no coneixia ningú, parlava una empensa, o passava per un barranc a baix. Però el nom me'l podia fer jo. Cuidado, un xaval de 17 anys, tartamut, que treballa en una empresa de construcció, i diu, vale, em faré un nom. O sigui, o estava tronat, o era molt optimista jo, o també estava molt segur de que jo seria escriptor. Perquè mai va haver un plan B, mai. Així que la vida, en el fons, és molt senzilla. Qui la complica? Nosaltres, que som l'hòstia de complicats. Jo vaig pensar a casa meva, aviam, de què sé jo més que els altres? De música. Què faig jo millor que els altres? Escriure. Doncs com vaig escriure de música? És de pura lògica. Ah, sí, d'acord. Durant 2 anys vaig enviar cada setmana una carta al Gran Musical. El Gran Musical era el que venia, som carta principal, era el programa més important d'Espanya de música a la ràdio, Cadena Ser. Vale? Durant 2 anys el Jordi enviava una carta cada setmana de 15 o 20 folis. A rotllo ningú en guanyava. De què parlava? D'aquells 10 omples que sentia, opinava, i tal. A Madrid hi havia unes noies, com jo, jovenetes, que obrien les cartes dels fans, i cada setmana la carta voltada era del Jordi. I ara ell, la carta del Jordi, i la llegia. I li va parlar de mi el jefe del Gran Musical, el Tomàs Martín Blanc. I em va invitar a anar a Madrid una setmana a parlar del Gran Musical, a parlar per la ràdio, jo, un tant amunt, parlant per ràdio, no sé, estimava, tu. I llavors ja notava que passava alguna cosa. Vaig anar a Barcelona, vaig anar a Barcelona i vaig crear un club de fans, deia Los Musicales, que fèiem entrevistes als músics que trobaven en directe, s'estava a primera fila, el Toreschi, i entrevistava, estava sempre, els músics que tocaven, si era clandestar, músics salvajes, i els fèiem preguntes. I vaig crear un club de fans. Al cap de poc temps, el Gran Musical va crear una revista, El Musical, i em van nombrar corresponsal a Barcelona. Ja cobrava 250 pessetes per cada article cada setmana. Ja cobrava uns diners. I el meu nom, en un any, va pujar. De tal forma que als anys 70 els Beatles es van separar el 10 d'abril. Pues un mes després, al maig, a mi em van nombrar director de Disco Express. Un mes després. Santa puta. En un creuament, amb el Joaquín Luqui. Joaquín Luqui va fundar Disco Express, el va fitxar el musical, i llavors el Disco Express van dir, hòstia, qui pot manegar la cosa? I em van cridar bé, perquè ja tenia, m'havia fet un nom, i vaig creuar. Disco Express, a partir de l'any 70, la vaig convertir en la primera i única revista de rock amb cara i ulls que hi havia aquest país. Jo, i ho dic amb tot l'orgull, vaig crear les famoses pàgines centrals amb articles de profunditat, que no existien. I vam anar a una dimensió durant 4 anys, perquè Popular 1 va sortir 4 anys després, i la Liberación és 5 anys després, durant 4 anys i després va ser l'única i gran publicació. I a més, a l'època històrica, el 69-74, l'època gran de la història de la música rock. Aquests 5 anys ho marquen tot, tot. Per tant, la música va ser un parèntesis meravellós. Claro, imagina't un tio com jo, amb 22 anys, 23 anys, perquè vaig deixar d'estudiar i treballar, això també va ser molt bo. Jo treballava a la construcció, treballava per la nit, com dir-li al teu pare, encara que era major d'edat, però dir-li al teu pare, papa, deixo de treballar i deixo d'estudiar. Era molt dur. Quan ve Disco Express, jo guanyava el mes, la construcció, 6.000 pessetes. I el meu pare, 13.500. Després de 40 anys, al mateix lloc, sense ascendir mai. 40 anys, època franquista.
em diu el mateix després, ¿cuánto quiere cobrar? Jo penso, hòstia, com li dic al meu pare, que deixo treballar, dic, l'única forma que tinc de dir-li és que guanyi més que ell. I li dic al meu mateix després, dalt de Pamplona, 15.000 al mes. Va fer una cara, com ho dice? 15.000 al mes. I em diu, oiga, esto es mucho dinero, i li dic, jo lo valgo. No sé si era moral o uns collons de fer-lo, perquè això és impàlid, jo lo valgo. A més a més, pensava, si em diuen que no, seguiré brincant a la construcció i estudiant. Va dir, me la faràs jugant? No l'he jugat sempre. Igual que em vaig jugar a la mili subornant un militar per anar a Àfrica, i em va sortir bé. Em vaig jugar, que em vaig jugar a la presó i tot, perquè no podia sota un uniforme. Aquí me la vaig jugar 15.000 al mes. I em van dir, de que no consulte con la en Pamplona, i li diré algo. Vaig estar una setmana amb el cul apretat. Caramba, i al final truquen i diuen, de acuerdo, 15.000 al mes. Hòstia. Papa, deixo de treballar. Deixo d'estudiar. Papa, guanyaré més que tu. Ah, sí? Com? Escrivint. No fotis, sí. Sí. Llavors, em vaig ficar al món de la música. Saps el que és estar... Un tio, imagina't, encara hi havia el Franco. Hi havia el Franco. Jo m'anava a Londres, a Nova York. Em rebia el David Bowie, i com s'ha històric, 13, a més de tenir una memòria increïble, 13 de març de l'any 73. Acaba d'actuar al Hills Court Arena i encara vestit d'Aladdin Shane em rep els camerinos. Bueno. El senyor David Bowie. Viatjant conec el Michael Jackson, conec el tal, conec el qual, el George Garson, ara ho explicaré, m'invita una setmana quan vaig inaugurar d'Arcos Records. Viatjava amb Concorde, amb helicòpter, amb limusina, hòstia, era un vi, puta mare, de conya. T'han donat el disc després? No, home, no, m'invitaven. Ah, no, vale, clar, les promes. M'invitaven la discogràfica, la CBS, la Warner Brothers. Home, disc després no tenia helicòpter, de conya. Però imagina't, jo tenia disc després. Vaig fundar Popularum. Tenia la setmanal i el mensual més important. Claro, quan sempre que invitaven algú d'Espanya, era un de Barcelona, jo, i un de Madrid, que era el Rafael Rebert o Joaquín Luqui. I ja viatjàvem sempre junts, el Joaquín Luqui, el Rebert, i tal i tal, sempre. Vull dir que ens havíem pagat el cul de fer viatge junts. I durant uns anys, seguia escrivint, però ja no era un llibre cada any de 500 pàgines, perquè no podia, tenia... I a més, em vaig casar jove, vaig ser pare jove... El primer llibre meu neix a la següent forma. L'any 71, al novembre, la meva dona llegeix el meu article de Jeff Nightplane a Disc Express, pàgines centrals. I la meva dona comenta, hòstia, amb el que saps de música, per què no fas un llibre de música, cony? I li vaig dir, pues tens raó, perquè ningú més el pot fer, més que jo, un llibre de veritat. I vaig dir, però pensa que tota la setmana estic tancat com un burro i viatjant. Dic, m'hauré de quedar a casa, sap que diumenge, i com que tenia un bombo així, ja diu, doncs me'n fot, perquè tenim el bombo, i després hem de parir. I vaig estar treballant fins a setmana, i el meu proper llibre va sortir fa 50 anys, aquest any farà el novembre, fa 50 anys. Llavors vull dir, la música... Que és la història de la música pop, 1962-1972. 62. Sí, que és d'aquesta primera dècada. I aquest llibre va marcar, durant molts anys va ser la Bíblia rockera. El tenien tots els discjòqueis d'Espanya, Amèrica Llatina, perquè era el que consultava. Es venia a sota mà, era... Va venir 40.000 exemplars. En espanyol devia ser de les primeres històries. No, el primer, l'únic llibre que venia en espanyol. Espanyol va ser el primer, jo no vaig donar compte, avui en dia ho veig, les coses que vaig innovar i crear. Articles llars a Disco Express, ningú en feia. Còmics a Disco Express, ningú en feia. Viatjar les estrelles, va ser el primer. Un llibre així de gruixut, amb biografies de història, ningú l'havia fet mai, tot era anglès. Jo vaig marcar tota una sèrie de camí. Aviam, quan em van de la Creu de Sant Jordi, me'l van de, no només per la meva tasca literària, ho van destacar.
i per ser pioner de la premsa musical. O sigui, va anar a la Pedra de Sant Jordi també pel que havia fet en aquest sentit. Per tant, la música va ser a la meva vida molt important. I els Beatles, la clau. I el Lennon, que un nen el van matar abans que no vaig poder conèixer, els altres sí, també ho puc explicar després. Tot va ser així. Però, en aquell moment, abans de fer els 30 anys, els 30 anys per mi era un tope de tal, que li vaig dir a la meva dona, dic, Antònia, vinc massa bé. Vinc massa bé. Cuidado. Jo sóc un romàntic. Sóc un romàntic. Sóc l'últim romàntic encara que era del segle XX. Jo volia ser Julio Verne. I volia viatjar. I per mi escriure és tan maco, és t'omple tant, que no, la meva vida tenia que ser fer novel·les. Jo volia ser escriptor, volia explicar històries, i la música estava molt bé. Però ja havia viatjat arreu del món. Si ves a la Fundació Sierra y Fabra, a l'entrada hi ha tot de plafons amb 16 entrades de concerts. Cada concert vol dir que hi he estat jo, que he vist l'artista, que he sopat amb ell, o he anat, o que l'he entrevistat, alguns no, o Pau Vila s'ha entrevistat, tampoc el Dylan, tampoc molt, però amb tota aquella gent hi he estat. Hi ha un moment en què dic, vale, fins aquí hem arribat, vull fer llibres. I es veia la dona, vinc massa bé, jo volia patejar-me Àfrica, Àsia, Amèrica Llatina, que em passessin coses, per fer novel·les, més que m'han passat, he estat a punt de morir 6 vegades, m'he caigut amb l'avió 3, quasi em tenen un tiro atemptat terrorista, terratrèmol, quan he passat de tot. I vaig anar a la dona, dic, vull deixar la música. La meva dona m'hagués pogut dir, tenia dos fills petitets, m'hagués pogut dir la meva dona, no fotis, tenim dos fills petits, aguanta 4 o 5 anys més, o m'hagués pogut dir, Jordi, ets el tio de premsa escrita més important d'Espanya. Tens poder. Ojo, quan tens poder, una cosa és viure bé, guanyar diners, però has tingut poder. Quan tens poder, que la CBS t'invita a veure el Michael Jackson, o el Bruce Springsteen, o el Supertramp, perquè ets el director d'Eixo Express, o el popular, això és tindre poder. No et diuen que pagaràs bé d'ell. No, saben que sóc molt central, però vull dir, no em va dir, no em va dir dues coses només. Ja menjaré. I vaig deixar la música, ho vaig deixar tot per fer novel·les, i vaig desaparèixer del mapa. L'última revista que vaig fundar, la senyora, que la recordareu, Superpop. Això m'ha quedat, això he flipat, ara que ho expliqui. Però ja la vaig fundar fora de la música, va ser una aposta pel meu millor amic, certes passos. I era assessor, guanyava una pastarança per anar un cop cada 15 dies a dir alguna parida, i ja està, però ja vaig deixar la música. I noi, han passat 40 anys i encara la gent em coneix pel carrer, em diuen coses, vull dir, vas crear una huella. Però mira si és important la literatura per mi, i acabo amb això. Una vegada aquest millor amic meu, el veig de Protigat, de Superpop, em truca per telèfon, jo després d'escriure i la música, tinc dos còpies més. El cine, vaig al cine cada nit, si puc, si no tinc pel·lícules, el vídeo, i viatjar. M'encanta viatjar, perdre-me a illes de qualsevol lloc del món, he viscut amb tribus a l'Àfrica o a la Polinèsia i he fet l'Índio, tal i qual, m'encanta, m'encanta. Llavors, això perquè t'ho deia, el cine és una de les meves passions. I veient, el que per mi és escriure, que un dia aquest millor amic meu em truca i em diu, rin, sí? Hola, sóc el Mariano. Tinc davant meu el meu pare i la meva germana. Em venen fotogrames. Els hi compro si te'l quedes tu i la portes tu. Però m'ho has de dir ara. Amb un tio que és cinèfil, després de musicòleg, li agradava fotogrames. La millor revista de cine que hi ha, per fer el que vulgui, per dirigir-la. Però ja era lliure, ja havia fet tot això. I li vaig dir, no,
I em va dir, vale, va penjar i no la va posar. Vull dir, cuidado, cuidado. Ara al setembre sortirà la meva vida en còmic, en Norma Còmics, és la meva vida, es diu El largo y tortuoso camino, perquè explico com vaig passar de néixer a posar el primer llibre meu, per mi va ser llarg i tortuós. La lluita amb el meu pare va ser de lo més terrible del món. No us podeu arribar a imaginar lo dur que és lluitar contra el teu pare perquè no creu en tu, perquè és pobre, està marcat per un passat i vol que siguis algo que ell no ha pogut ser. El meu pare mai em va renyar, plorava. Quan ens acabava escrivint, sortia a plorar. Què fa? No va escriure, em va donar un disc, no sé què. Hòstia, és molt dur. Com que tinc tota la meva obra documentada dia per dia, els meus quasi 600 llibres els tinc documentats dia per dia. T'ho puc demostrar tot el que he fet i quan ho he escrit. Doncs quan era nen, feia un diari. I en el meu, per fer el còmic, vaig més llegir els diaris. Saps el que he trobat de pàgines del diari que posen? El meu pare m'ha tornat a enxampar escrivint. S'ha ficat a plorar. Diu que mai faré res, que tinc que estudiar, no sé què. I a sota poso, no entenc que jo sé qui sóc. Això és la cosa. Jo sabia qui era. Els altres, no, i em portava una merda. Mai va haver-hi un plan B. Mai vaig tenir dubtes que jo faria novel·les. I la música va ser l'accident més meravellós, però no em vaig quedar la música, perquè jo volia explicar històries. I la vaig deixar així de fàcil. I aquesta manera d'història, per què m'he calma de la música i per què tal. Apa, que ja ets arrere, eh? No, ara que comentava això, que ara el novembre fa 50 anys del seu primer llibre, d'aquesta història de la música pop, i que surt aquest, just abans, al setembre, surt aquest còmic sobre la seva vida, que alguns ja ho sabeu perquè ho he explicat allà quan hi han donat el premi, però hi ha hagut una curiosa i simpàtica coincidència. Diu que el còmic es titularà El llarg i tortuós camí i el disc que li han regalat, no sé, una placa amb un vinil inserit justament de Lone and Winding Road dels Beatles. Casualitat absoluta. Jo em crec, dic, mira, heu vist que té el còmic de la meva vida, no? I a més, per completar les celebracions, bueno, a part de que aquest mes fa 75 anys, un dia d'aquests, no? Perdó. T'anava a dir que us porteu 6 dies a Sant Carlos Santana. Espero que et vagi millor que ell, que últimament no. Bueno, Santana, quan el vaig conèixer, estava tan espiritual, em va dir, jo fui un pecador, però ara estic molt de buen camino. I està bé. I no, volia dir, que això, que a la tardor també, al setembre també, el dia 14, al Palau Robert dedica una expo-homenatge de retrospectiu de tota la meva vida. Infància, literatura, música... O sigui, que és un any Sierra i Fabra absolut, vamos, sí. No? Home, a la Fundació Sierra i Fabra, a la Fundació, al museu, hi ha les taules amb les que he escrit tota la meva vida, les màquines d'escriure, tot, ho guardo tot jo. Ho guardo tot. Sabeu per què? Un dia tenia 9 o 10 anys i el típic, et porten a l'escola a veure un museu. I el mestre, amb una vitrina, amb una carta d'un escriptor, diu tot pompós, i aquí teniu la carta feta a mà per l'escriptor. I jo vaig dir, hòstia, doncs tot el que faci jo ho tinc que guardar un dia pel museu també. Tota la meva vida he estat guardant-ho tot, taules, tot el meu rellotge, pollera, guardo tot. Tinc totes les entrades de cine que hi ha tota la meva vida, totes. Tinc de tot, aquesta fa una cara i és pobra dona. La dona em deia, no sé què, i li deia, ja tindré un museu. Tinc un museu, o sigui que, calla, ja sabia el que em feia. Així que, bé, la veritat és que la Generalitat, el Palau Robert, l'Enderroc, que també ho promouen, facin això per fer 50 anys,
Pues bueno, demostra dues coses, que no et passes desapercebut, com a vegades penses, perquè això és molt curiós, com més lluny vaig, més famós soc. Sant Jordi, a Barcelona, tinc 20 persones. Setmana fi del llibre de Madrid, tinc cua, i gent plorant, no sé què, i abraçades, les meses amb flor, no, no te voles nunca, tal i qual. Però me'n vaig a Mèxic, me'n vaig a Medellín, me'n vaig a Lima, i allí tinc cua de gent. I com més lluny, millor. Sí. Tens aquesta sensació, sí, realment. Sí. Mira, quan em va trucar el Lluís Puig, el que està a l'exili, conseller de Cultura, m'havien dat la Medalla d'Or de Belles Artes el desembre del 2017. Vull que truca el ministre de la Cultura, el PP. Si quatre dies després de l'1 d'octubre em truca el PP i em diu, li he portat la Medalla d'Or de Belles Artes. Jo ja flipava. No entenc res. Jo vaig anar a votar, la policia va fer una bòstia, l'Ema també va fer una bòstia, de medalla, no en tenia massa clar. Però és que al cap de 5 mesos em dona la cara a Sant Jordi. És que li dic a la meva dona, Antònia, que m'estic morint. Que potser m'estic morint i no m'he enterat. Perquè clar, que et donin els dos reconeixements més grans amb tan poca diferència. Però tu el disputi i em diu, Diem, que s'ha dit, no, no. I els dic, hòstia, com que estem auxiliats, dic, suposo que res, no, no. Em diu, dissabte hi haurà president, i el Quim Torra, que no es pot dir qui és, però dissabte hi haurà president. I li vaig dir, dic, pues no me l'esperava, perquè com a català em sento molt, molt menys preat. I vaig dir, és veritat, és veritat. Vull dir que, ah, això el ministre. Eh? Ho vas dir al ministre. El mestre va ser pitjor. Diu, li passa al senyor ministre de Cultura. I li dic, oh tio, com estàs? Què li vas a dir? Oh tio, com estàs? I diu, bien. Quines confes, oi? I tu? I pues mira, escribiendo, que tienes cara. I diu, ah, pues ja, per altra, una bona, que una bona notícia. Era 22 de desembre. Ni que l'alteria no, perquè no ho recordo. Això va ser el diàleg al Comunista de Cultura. Que també va ser molt bo, perquè em diu, se le ha propuesto, oi, el Consejo de Ministros ha sido aceptada su medalla. Diu que, por cierto, una ministra, jo m'imagino la Cospedal, o el Taponcito, la mia, diu, una ministra ha preguntado, ¿ese señor si es tan importante como este campo conocido? Imagina't tu, imagina't. No, això és veritat, mira, ara en sèrio, fa uns mesos va haver-hi un debat a la ràdio i va sortir el meu nom. Algú va dir, com és possible que un tio que ha publicat més de 500 llibres, que ha guanyat tots els premis habidos i por haver, que ha vengut 14 milions de llibres, més un milió a Xina, que ha sigut traduït a 30 llengües. Com és que ja qualsevol merda fot un llibre amb 23.000 i el oh, surt tot arreu. I aquest tio que està tot bé pencat, i van dir perquè paga un preu al senyor Rifabra. No és de cap partit polític, no va cap factura de televisió, i l'únic que fa és escriure i viatjar. I li importa un pítol que diguin llei, bo o dolent. I això té un preu, que és que la gent a vegades no ho coneix. I sí que no. No, jo crec que no és així, que la gent sí el coneix. O sigui, jo crec que és un escriptor molt popular en el sentit, en el millor sentit de la paraula. El que expressa aquests que defineixen allò que és alta i baixa cultura, tu ets un... el paperback writer, no? Definitiva, no? Va ser coses curioses. Acabo de dinar amb una noia meravellosa que està allà al fons, que es diu Tània, que està al meu costat, i xerrant, enrotllant els dos, de puta mare, tal i qual, i al cap de mitja hora s'entén que som autor de Camps de Maduixes. Oh! No sé què de Maduixes? Oh! Em va canviar la vida! A cada mitja hora s'ha d'estar xerrant. I dic, un llibre meu, però no l'associava amb mi. Bueno, això passa. Home, és que quan tens 500 llibres, em sembla que has anat a la biblioteca d'aquí i dius que només en tenien 7. Sí, això, ho fa. Menys 7 en tenen. No, és lògic i...
500 llibres, això està molt relacionat amb la teva, entre comets, suposo, facilitat per escriure. Soc ràpid. Jo aquest, per exemple, crec que es va escriure en un cap de setmana, que és una història del rock català. Tu, perdona, i la feinada d'entrevistar tota la gent que ets vist aquí? I la recopilar d'altres? O sigui, és escriure... I el pòster, que vaig fer, en 15 dies vaig fer el pòster. El pòster aquest desplegable? Sí. 15 dies per fer amb lletra microscòpica que s'exposarà, l'original és brutal. És com un arbre de... És un quadre genealògic de l'hora català. 15 dies per fer allò. I som molt formigueta. Però és cert, no sé si té aquest llibre, no, aquest no. Hi havia una biblioteca que posava el guió d'aquest llibre fet a Frankfurt, Alemanya, Houston, Estats Units, Medellín, Colòmbia i Mèxic. O sigui, el guió en els vols i avions i aeroports, tal i que qual. Vull dir, un llibre, escriure'l, és el més fàcil del món, perquè som escriptor. El guió requereix un temps, però per fer el guió previ, a mà, paper i boli, has d'haver fet abans tota la feina mental, investigar, seure, fer no sé què. Vaig molt a illes desertes, i desertes de veritat, illes que estan al mig, amb una cabana al mig del mar. En sèrio? Tu sol allà? Hi ha una illa que es diu Mucura, la porto al mòbil, fotografiada, és la meva platja favorita. Aquesta platja és la platja de Mucura. Això entès més o menys, no? Això està a 2 hores en lanxa ràpida de Tajera d'Índies. És una illa de 300 metres per 100. Només hi ha aquesta platxeta. Hi ha 4 cabanes. Providència. La va arrasar un huracán. Una cabana davant a 3 metres de l'aigua. A vegades, va estar amb una que venia un tio en barca pel dematí. De Jorge, de Jorge, que quiere que le pesque hoy. Hoy un barro. Vale, de Jorge, le pesco un barro. Em cuinava el dinar. I la cosa de la tarda, a les 5, em deia, de Jorge, mira, me voy a mi isla. Le dejo aquí con la comilla, con la cena, o sea, acaba que la duda d'acabar, eh? I quedava sol a l'illa. Amb pilotes sol, amb una illa, fent el que vulgui, pensant, perquè els llibres s'han de pensar. I a les illes on vaig jo no hi ha internet, ni telèfon, ni dona, ni fill, ni netes, ni res. Estic jo i el meu cap. Llavors, clar, no sóc ràpid d'escrivir, però el pensar és el més important, i fer el guió és el més important. Sí, sí, bon. I nosaltres m'havien dit algú, no sé si això és un mite o no, un guió en un viatge en avió. Ah, sí, amb 10 hores en un avió? Què foto amb un avió 10 hores jo, tu? Me fotis? Mira, al mas me'n vaig anar 9 dies a... I no és que farli, eh? És que és la veritat, perquè després ho podeu veure a les memòries. Me'n vaig anar a Eivissa 9 dies, 4 guions i mig. Molt senzills, ja que tota la feina que ha fet la mental, només tenia que seure, i capítol 1, passa això i això, capítol 2, tal i tal, em faig uns quadres de personatges, la relació entre ells, quan agafo un avió, davant una finestra, i em foto el seient de davant de la finestra, amb zero enganxat, totes les xuletes. Personatges, tal i qual, i em fico a treballar. Té un viatge de Barcelona a Buenos Aires, són 14 hores o 13 hores, o a Xile, 15 hores, o a Bogotà, 11 hores. Què foto amb un avió 11 hores, jo? A més, no dorm, no puc dormir, ja m'he caigut 3 vegades. Si em caig, vull estar despert, tu. No ens enganyem. Amb un avió només poden fer 3 coses. Dormir, perseguir la safata o treballar. La safata, si la passegues amb un calbot, no les persegueixo. Treballo. Per vincular una mica el mantema d'aquí, amb els Beatles... Ah, sí, aquests xicots dels Beatles. Aquests, a mi, sí. Que, bueno, dèiem abans que havies fet algunes biografies, diverses històries dels Beatles, diccionaris i tal, però també els has utilitzat, entre cometes, com a personatges pròpiament literaris. Lennon en un parell de llibres... El jove Lennon, quan mor va ser el meu homenatge. Quan mor el John Lennon, jo tinc 33 anys, aquell dia va ser... La meva dona em va despertar a la fila de matí. O sigui, jo em desperto a les 10 de matí de normal. A les 10, si algú em truca abans de les 10, i ara em fa així, Jordi, jo me la miro,
miro el rellotge, les 8, hòstia, que es crema algú. I em va dir, anades al John Lennon. Em vaig vestir i me'n vaig anar a casa. Em vaig anar, tot el dia vaig estar fora. Per què? Perquè sabia que em trucarien 200 emissores de ràdio per preguntar què pensava del tema. No em vaig anar a casa. I durant els següents, crec que 20 anys, fins que es van cansar, cada dia 8 i 9 de desembre, jo i fotut al camp de casa. Perquè no sóc un necròfil. No, o sigui, no. Quan va morir el George Harrison, també va escriure un diari i em diu, pots fer un text? I vaig dir, no. Per què? No, dic, perquè jo que no fumo, tinc que dir que és meravellós un tio que he estimat, que he conegut com persona, que em va invitar a casa seva, però fumava, i s'ha mort perquè era un fumador, me cago en Déu, el meu pare. Hòstia, dic, no vull fer una necrològica d'això. I em van convèncer, mira el que vaig dir que no la van publicar. No faig necrològiques, no faig cada que es mor algú, claro, a tots els he conegut. Hòstia, estava a Varadero, a Cuba, i es mor el David Bowie. Collons, ho típic, em diu la nostra, diu, no em parat de trucar, preguntant-te què opinaves del David Bowie, sort que no hi era. No tinc ganes de parlar de quan la gent es mora. No sé, així que els meus records bons pues, els tinc amb els concerts, amb el cabal que els he vist, amb el demà, coses d'aquestes. Però el potencial literari aquest, per exemple, dels Beatles, i no només dels Beatles, sinó de Miranda, de totes aquestes figures que has conegut, d'alguna manera t'has suggerit de vegades. No? Sí, clar, és que ja a més que sóc, si algú tinc jo és que sóc molt positiu. I em faig amic de la gent, i parlo de música. La premsa musical espanyola, en aquella època, era aberrant. Un exemple, venen Emerson, Lake and Palmer, sí. Toquen a Barcelona, fan roda de premsa, i tota la premsa que hi havia, dos tios amb traje i corbata, tampoc és que em piqui amb això, però vull dir que vol passar de volta. I comencen a dir-li, tu eres un pallasso, verdad? I tu no sé què, a insultar-los. Els tios se'n van, i se'n van anar. El dia següent tothom els va fotre per allí, menys jo, que em vaig carregar els meus col·legues. Quan vam vindre a Espanya, a l'Elton John, la primera vegada, li van preguntar si era maricón. Aviam, tio, si li vols preguntar si és homosexual, espera, que el treballes i li preguntes delicadament, no, però és maricón, no el fotis tu. La premsa musical espanyola era una cosa... Jo què feia? Parlava amb els tios. Saps què et diguin un dia? Jordi, superaràs tu sol amb Genesis. Peter Gabriel, Phil Collins, el Rutherford, el Tony Banks... Hòstia, tots per mi sol! I vaig flipar, vaig dir, cony, què passa aquí? Saps què passava? Que se'n van enterar que soci del Barça i vam anar a un restaurant, que tot era fotó, i érem poderos i volia que s'hi parés el Cruyff. I jo li dic, your record, diu, no, the record nada, més música nada, home, no és el Cruyff, que bandera! Supertramp, els vaig portar al futbol, Supertramp, el dia que el Cruyff va marcar el seu famós gol d'esquena, així, al Reina. Estava a l'hotel, dic, va bé al futbol. Hòstia, no sé què, dic, venir, va al futbol. Per què? Per què a mi? Mira, Supertramp, un exemple. Londres, any 74. La AM Records presenta tot un dia de conjunts nous. Dolents a Mano Parit. A mitja tarda, el Rafael Revert i jo ens escapem i anem a veure el Leo Sayer a l'Odeo. Va, acaba el Leo Sayer i diu, hòstia, tornem, encara veurem l'últim grup. Tornem, sentem, qui toca? Supertramp, ni idea. I toquen Crime of the Century. Crime of the Century, per primera vegada, l'escolto i flipo. I em quedo dient, hòstia puta, què és això? I acaba, i els dic a Robert Hudson i al Davis, dic, sabeu que acabo de veure el grup dels pròxims 5 anys? I es van quedar, recordo el Hudson que em va dir, en sèrio? Dic, durant 5 anys, si feu aquest tipus de música, al cap de 8 mesos,
Dreamer era el número 1 i el DP el número 1 per la mort. Quan vaig anar a trobar, clar, què passava? Hòstia, el Spanish Writer. I vam començar a jugar el saxo, el John Anthony Halliwell i jo, cada vegada que ens veiem, a veure qui sabia més de música. Cada vegada que ens veiem. I un dia a Barcelona, dic, hòstia, dic, per què no faig un joc trivial? I vaig fer un joc trivial de música rock de 3.000 preguntes que va publicar Salvat. I el vaig fer perquè jugava amb un tio supertrap a veure qui sabia més de música. Aquest tracte amb els músics, els meus millors amics, són músics, no són escriptors, són músics. Que un músic sigui amic d'un crític, o un crític d'un músic, és molt curiós, però són els meus amics, perquè sempre els he tractat amb respecte. Si hi ha hagut alguna cosa que no m'ha agradat, ho hem discutit. Però no he sigut d'aquells destroyers que s'ho carreguen tot, que van a fer sang, que diuen qual. Aviam, si et diuen, superaràs a, no sé, bon joc, i estàs amb el Blackmore aquí davant, aquí el Tico Torres, aquí el Jon Bon Jovi. Hòstia, parla la música, tio! Recordo que el primer que els vaig preguntar és si la tercera, el tercer tema de Track Free, on the second no sé què, era el de Slippery When We, el seu tercer disc. Veritat que quan el Tico fa això, tu fa tant, ah, ho has notat, no sé. Bueno, parlem de música. I a cada mitja hora pots parlar el que vulguis de qualsevol tema. Però primer t'has de fer amic del músic. Jo era una cosa que jo feia sempre. No veia que fossin unes estrelles. El Michael Jackson era un criu. Tenia que anar, oh, Michael Jackson. No, no foti. Tu cantes i jo escric. I ja està. I aquest tracte m'ha fet sempre tenir molt bon rotllo amb els músics. Abans has comentat, així una mica de passada, que la perdura si l'edat d'or del rock, la delimites molt o bastant, entre el 70 i el 74? Sí, sí, que pensa que l'any 73 hi ha la quarta guerra àrab-israelí. Sí, la crisi del petroli. Tanquen el petroli i durant 6 mesos no hi ha plàstic per fer vinils, ni per fer casets, ni per fer fundes de discos. El món es va acabar, el rock sinfònic se'n va anar a la merda, perquè no hi havia, o sigui, França hi havia petroli els dies de cada dia. Ai, perdona, els dies impars. A Holanda els dies senars. A Anglaterra cap dia, a no sé quina, no hi havia gires. Els grans generadors per fer música en el rock sinfònic no es podia connectar, no hi havia energia. La gent no sap el que era això. No hi havia mai la connexió entre la crisi del petroli i la crisi del rock sinfònic. Se'n va al món del disc. La Warner Brothers va acaparar totes les fundes d'EDPs de les que ficaven discos. I va deixar sense fundes al mercat discogràfic. Una companyia discogràfica, què havia de fer? Si jo trec un LP de l'Elton John i trec un milió d'exemplars, sé que els venc. Si trec quatre conjunts nous a un quart de milió de discos cada conjunt, sé que un fracassarà, sé que dos, justet, i sé que un, doncs què faig? Trec l'Elton John i aquests quatre no treuen discos. Va haver-hi un parón brutal. Se m'anava la merda. Mira la història del Mike Caulfield, el Tubo d'Arbels. Era número 1, es van quedar sense pasta per fabricar discos i va desaparèixer el disco de l'artista. I quan fa l'exorcista, l'any 75, es recupera i torna a ser número 1. Però es van ensorrar discogràfiques, cantants, conjunts, tot va canviar. I la música punk és la rèplica del 76, a part de la crisi de la Thatcher i tal, la rèplica de que se'm ha anat tota la merda la música anterior. Per tant, quan surt el Bruce Springsteen? El 73, quan surt el Queen of the... O sigui, tots els grans conjunts són d'aquests 5 anys. Però és casualitat o no que tu justament deixis, entre cometes, la premsa... No, que deixis la premsa musical justament a final dels 70. Hi ha una mica de decepció del que hi ha al teu voltant, poder? Quan prens aquesta decisió, també? No, que va, estava... No. Parlo de la música que sona en aquell moment. Jo vaig decidir deixar-ho tot el 9 de febrer de l'any 76. Vaig decidir que està aquí, 28 anys. Això vaig seguir una miqueta, vaig dir pels supermòfons, sí. Ho vaig fundar l'any següent, però no, en aquell moment la música encara m'agradava. I cuidado, jo sóc un rockero, m'agrada el rock dur,
aquí pot una guitarra que se pot tocar aquí per recordar d'on vinc. Hòstia, a mi no tenen ICDC, Angus Young, collons, i Aerosmith, i sobretot Led Zeppelin, que són els, després de Beatles, no, els meus déus. I això que existia que en aquest moment. I ojo, als anys 80, la música no era pas tan dolenta com es diu. El tecnopop tenia la seva gràcia. Els Human League, aquests conjuntets, tenia la seva gràcia, no era tant, no és com feia el New British, el heavy metal, hi havia coses, perquè què va passar? Que després del punk, la gent va acabar fins als collons, i surt la música disco, la gent es volia divertir, segona crisi del petroli, l'any 77, segona crisi del petroli, després va ser el 39, i ja vine molt seguida, i després de tot això, ve l'alegria, el no blues, el rock cibernètic, els no músicos, els no romànticos. Va haver una explosió de l'any 80 de la vell i vitalitat que històricament va ser molt maca aquella època. Després ja sí, ja apareix el rap, jo no puc amb el rap me'l menjo, però quan es sento no sé què, no puc amb això, ja no. I per acabar una mica amb els Beatles, no, per acabar, no sé què no ha passat. No. Per acabar, diguem-ne, aquesta primera part, vull dir, amb els Beatles, ja apuntant una mica que els has conegut a tot, excepte amb en John, sí. Una mica en quines circumstàncies? Mira, els saps. Amb el John Lennon vaig aprendre, suposo, que la primera gran lliçó de la meva vida. Als anys 70, tot el començament, jo moltes vegades anava a Nova York, un exemple. Anava a París i pujava al Concorde, el supersònic. Nova York. Baixava a Nova York, a duanes i helicòpter. Senyor, quiere passear por Central Park, no sé què? Bueno. Baixava a l'Upper Down. Limusina. A més, una per cada un, eh? No. Una Lucky, una jo, no sé què. Senyor, per on dic que hi passeat? Per part de tu. El Wall, o el Plaça. Deixava la bossa i ja m'anava a la roda de premsa, o al concert, a vegades, o el que fos. Després del concert, el que fos, fiesta. Fiesta en el World Trade Center, en el restaurant, el que estigui, no sé què. Moltes vegades, el dematí següent, anava a l'hotel, sense dormir, agafava la bossa i apa, a l'aeroport. I al tornar no hi havia Concord. I venia a Casaldo i a Madrid o Barcelona. Vale? Llavors, clar, moltes vegades, jo deia, hòstia, que el Lennon viu aquí, que el Lennon està aquí a 700 metres. Aviam, en aquell moment jo encara tenia prou poder no per convèncer la discogràfica de que em deixés, però sí per dir que em diguessin tal dia aniré a tal lloc i anar jo i poder dir hola John, i no era jo tan important com per... Però sí podia fer-ho bé, m'entén? O anar al Dakota, com un fan més, esperar que sortís tal qual. I no podia, anava sempre de puto culo amunt i avall. I el dia que el maten, hòstia, la lliçó que em va donar la vida, de dir, no esperis mai les coses. Fes-les avui, perquè demà te'n pots estar mort tu, no la dona tu. Vaig aprendre, el dia que el van matar la meva joventut, tenia 33 anys, em vaig sentir vell de cop. Havia matat el meu germà gran, el meu referent, el meu, va ser molt dur. Però em queda el record de tota la música que he fet, el meu homenatge, Joven Lennon, quan mor el John Lennon, em dic, què li puc fer d'homenatge? Vaig estar 5 anys, perquè ja dic, sóc lent pensant, què puc fer? L'any 85 vaig dir, has d'escriure la seva vida dels 15 als 18 anys. Quan és un nen que toca la guitarra i quan crea els Quarrymen i se'n va de casa, aquests 3 anys has d'explicar. I ho has d'explicar per la gent jove, perquè d'aquí 20 o 30 anys sàpiguen qui era el John Lennon. I vaig fer l'any 85 el Joven Lennon. Va trigar a publicar-se 3 anys, perquè tenia tants llibres esperant per sortir que l'editorial 3 anys, l'any 88. Però avui en dia el Joven Lennon segueix venent-se.
segueix sent un llibre de lectura, escoles, i això també és important. Anem al Beatle que més conegut, el George Harrison. I una història per sucar i pa. George Harrison fa la seva companyia discogràfica, Dance Hall Records, any 74, al setembre. I m'inviten a Rafael Rebert, a Madrid, i a Barcelona. I anem a fer una setmana amb actes, concerts, tal i qual. Tinc una cosa bona i una dolenta. La dolenta. Hi ha la presentació del primer disc de Dark Horse Records, el David Shankar. Els hi té un long play que deia Ravi Shankar and Family. I actuen en el Royal Albert Hall de Londres. El Jordi sentat com aquest senyor a primera fila esperant que surti el senyor Ravi Shankar i el senyor George Harrison. Agafo la càmera i dic, me cago un nena que se m'ha encasquillat. No em anava la càmera. Ai senyor, sudor és fria fot el cuerpo. Hòstia puta, me cago un nena. I no passava. Ai. M'aixeco, surto per l'esquerra i busco per l'Overhall un quarto fosc. Vaig a salir al final, trobo un quarto fosc, em fico dintre, tanco i a les fosques trec tal qual, canvio el rodet, ja vaig. Torno, m'assento, sentia uns aplaudiments, m'assento i dic, què ha passat? Diu que George Harrison li ha besat dos pis a Ravi Shankar i seguidor. El George Harrison va sortir, es va acostar davant de Ravi Shankar, es va arrodonyar i li besó dos pies. Era la foto, estava a 3 metres del senyor Ravi Shankar. I no vaig fer la foto perquè estava a pel poder. O sigui, bueno, aquesta és la dolenta. La bona, una nit, en un pub de Londres, tots els invitats i els dos caves. Ja, quants, quants, quants. I de sobte apareix la policia. Tots els policies. Redada, estan tomando alcohol en un lugar i no sé què, no sé quant. I és un abstemi. Pensava, hòstia, ara anirà a la presó, però si és un abstemi, ens apreix l'alcohol. Però el bo és que estava al fondo de tot i el George Harrison se'ls mira i diu, me voy. Obre una porta, surt i se'n va. I ens quedem tots dient, s'han anat. Mirem, sabeu el típic carreró de Londres, que surt a les pel·lícules? Doncs el típic, un carreró a Londres, a darrere del pub, i els dos carrers són corrents. Hòstia tu, vam anar a córrer tots? Ja! I si tinc el record dels dos carrers són al fondo, el Rafael Neve i jo, corrent per un carreró dient, que ve la policia, no, bueno, per què? I aquesta era bona. I aquesta era bona, claro, és divertida, tu. No, divertida sí, però bona, bona. Però és que, o sigui, en tota la naturalitat, el tio ve a la policia... Adéu, me voy. És que es van quedar tots, érem 4 o 5, però eren molts, eh? El Rafael Rebert, jo, no sé, i clar, s'han quedat dins, que se va a donde? Au, home, aquest és el record que tinc. I l'últim cop que vaig veure els dos casos corrent d'esquenes per un carrador. Va ser l'última vegada que el vas veure. L'última vegada? I després va acabar. I m'acabi? No, l'he vist dos cops. Dos cops a Barcelona i a Madrid, a concerts, a la de premsa, me'l va presentar, vaig veure el meu llibre, això s'ho feia sempre, però... El que hi ha hagut més tracte pel que veig, ja sap. Tinc un problema. Si aquí hi ha algú que tingui menys de 30 anys, tu, ho sento. Fins als 30 anys, som gilipolles. Mireu, si entreu a internet, trobareu fotos meves amb artistes, amb el Frank Zappa, Freddie Mercury, Leonard Cohen, Dire Straits, King Crimson, Robert Fripp, John McLaughlin, només de 10.
era tan burro que com que era el director de Disco Express, el director no es podia fotografiar amb l'artista. No li podia dir a un tio una foto, quan és el més normal del món. No tinc fotos ni amb el Bowie, ni el Dylan, ni el Bruce Springsteen, ni el Jackson, no les tinc i me les hauria pogut fer. Perquè era tot el cul. Tinc 30.000 discos, 30.000 discos, no en tinc cap firmat per cap artista. No m'hagués costat res portar un disco. Va bé? No en tinc cap firmat. I el director. El director, burro! Jordi, ets burro. I tot el que tinguis perquè m'ho han fet i m'ho han donat. Ja m'estic fent una entrevista o alguna cosa així. Em posa amb el Zappa. Amb el Zappa sí, perquè el Zappa, jo sempre dava el meu llibre. Frank, my first book, tal i qual. I el tio, a l'hotel, diu, oh, tal i qual, diu, promotion. I agafa el llibre, se'l fot i m'agafa. I que han anat a fer la foto. I dic, no és que estic jo fent la propaganda del meu llibre, no, va ser un Zappa que es va fotografiar per promocionar el meu llibre. Si no, no m'hagués fet una fotografia amb el Zappa, per exemple. O sigui que no tinc, tots els records aquí. Per això quan vaig fer les meves memòries literàries, la gent em deia, per què parles tan poc de música? I li va dir, perquè no puc demostrar les coses. I estem en un país, Espanya, on els fantasmes se les ven seguida. No, perquè jo l'he fet i tinc les entrades, les concerts, però no vaig atinar a fer-me les fotos que m'hagués dit. Males. Bueno. Tenim alguna pregunta, però pot ser? Ja que ho saps? Alguna... Mira, ja hi ha una. Jo? No, sí, sí. No, volia demanar, parlaves abans de Sud-amèrica, jo crec, bueno, ho has dit, però jo tinc clar que ets més conegut Centroamèrica, Sud-amèrica, que aquí, penso. El que et volia demanar és, et preocupa això? No perquè no siguis allà conegut, sinó que aquí, el que parlaves abans, no? Que, hòstia, amb tot el que has fet i tot i... Hi ha moments... Jo mai he fet cas, he tingut la sort, i això vaig aprendre del Bob Dylan. El Bob Dylan va dir fa molts anys, si tingués que fer cas de tot el que diuen de mi, i no hi havia internet, no hi havia res social, si tingués que fer cas de tot el que diuen de mi, em passaria el dia desmentint coses, perquè deien bestiesa. Aquesta guitarra, un exemple, aquesta guitarra, segons un diari de Xile, me la va regalar la Karen Carpenter, del grup Carpenters, con la que tuve un toque de romance. D'on s'ho han tret? Ni idea. Vaig fer una gira amb ella en el seu jet privat, vam estar una setmana, però no vol romance, i van dir, o sea, torna, por supuesto que no, però ni romance. Però com ella murió de anorexia, jo nunca l'he oblidat. No, això d'on surten aquestes històries? Tu veus que t'intent de desmentir xorrades com aquesta? No. Llavors, això m'ho va ser Bob Dylan. Diguin el que diguin, bo o dolent, no fotis cas. I he viscut molt tranquil. Hi ha dos tios a Madrid, dos idiotes, que fa 50 anys que m'odien a mort. Em passen a parir per la ràdio, en premsa, dient mentides. Perquè pots dir que no t'agrada com escric, vale, tothom, que no t'agrada escric, que el meu grup musical no és el seu, vale, però no pots dir mentides, no pots dir que jo he dit tal cosa que no hagi dit. Jo mai els he contestat. De tant en tant diuen, hòstia, l'altre dia per ràdio aquell tio no va dir el teu nom, però hòstia, va dir no sé què. Viure 50 anys odiant algú té que ser molt dur per aquesta gent, eh? Jo, o sigui, no. Però de tant en tant, hi ha coses que veus que un escritor de tres quartos que ha publicat 4 llibres i n'ha vengut 4.000, i li foten un gran reportatge a totes mou, al no sé qui, a no sé quan, a tot arreu. I quan la meva editorial li diu al periòdico de Catalunya, El Periódico, el Sierra i Fabra, no, ja el vam entrevistar. Fa 10 anys. Eh?
Fa 10 anys que no surto a TV3. 10 anys. L'últim cop va ser pel diari dels Beatles, l'edició de fa 10 anys, no? La Melero, els matins. Tu has cap 10 anys amb els premis. El que he vengut de llibres no hagués pogut sortir a TV3 per el que sigui. És que és molt curiós. Em moro demà i no tenen cap documentació per parlar de la meva vida, exceptuar la medalla de la Creu de Sant Jordi, que és un momentet, o alguna xuradeta. Llavors hi ha coses que a Vallirana, que és on escriu, fa 4 o 5 anys, algú va dir, li haurien de dedicar un carrer al Sierra i Fabra. I algú va dir, esperem que es mori, perquè hi ha molt de fill de puta suelto i després passa el que passa. O sigui, només et va faltar dir, té una cosa a fundes a Medellín, aviam si és narcotraficant. Només et va faltar dir això. Llavors, a vegades et sap greu, aquí, no tot a Catalunya. Sí, sí, aquí. A Catalunya. O sigui, és molt absurd que et donin primer la Medalla de Belles Artes, un govern del PP, que no la Creu de Sant Jordi. és molt que cosa que dius, això t'ho demana, entens? Fixa't bé, quan s'escolleixen escriptors per anar a Frankfurt, sóc l'autor català, amb més publicacions, 14 milions de llibres, no es venen així com així, sóc un referent d'escoles, sóc l'autor més llegit d'escoles de fa 40 anys, i a vegades algú diu, i el Sierra i Fabra, ai sí, tot igual. Sí. Quan es va anar a Frankfurt fa 10 anys, jo vaig anar a Frankfurt. Es va anar a Bolònia, jo vaig anar a Bolònia. És bastant lògic que hi vagi jo com a representant del sector juvenil, no ja dic de l'adult, juvenil. És bastant... Però ara s'està parlant de fer coses, no sé què, acaben d'escollir a 10 escriptors catalans, valencians i mallorquins, no sé què, jo mai sortiré cap quiniela. Però vinc molt tranquil, o sigui, de tant en tant et dius, home, aviam, a tothom hi agrada un copet a l'esquena, una mica de carinyo, o en Jordi que guapo que ets, a mi, no sé, tu, vull dir, a tothom, i sobretot el respecte. Crec que això m'ho he guanyat. I pencat tota la meva vida, no he fet res més que escriure, no he demanat res a ningú. Tinc dues fundacions d'ajuda al tamés que pago jo, i no sóc ric, dels meus drets d'autor. No he tingut cap ajuda de cap estament oficial ni els he demanat. No he demanat cap subvenció enlloc. Ho pago jo. Dos tas culturals, Barcelona i Medellín, a Colòmbia. I les pago jo dels meus drets d'autor. Això mereix un respecte. És l'únic que a vegades puc demanar. A la línia. Escrius en català o en castellà i com... Aquesta és la gran pregunta que jo mai... Sí que contesto, però... Aviam. Una vegada, el Carot Rovira... Us recordeu el Carot Rovira? Truca uns quants escriptors perquè vol fantasmejar del que s'ha fet amb la cultura catalana arreu del món. I anem. Això és el Carot Rovira. Aquest any hem aconseguit que 117 llibres hagin sigut traduïts a diferents llengües del món. El que més, el Quim Monzó. 3 a Rússia. Jo, allà sentadet, d'acabar tot l'acte, em vaig dir, escolta, em sembla molt bé que el Quim Monzó sigui la vostra nineta i vol que doni el Nobel, però jo he traduït aquest any a l'estranger 14 llibres i 3 a Rússia també. Vale? Dic, per tant, ho que dèiem, un aspecte. I em diu, oh, és que tu, Sierra i Fabra, estàs indefinit. Publiques al mateix temps català i castellà i no dius amb quin idioma ho has fet. I vaig dir, importa molt si estan els dos en català i castellà? Importa molt?
Sí, perquè és que si es fet en català, saps? Mira, és una guerra que... Soc català. Quan vam començar a fer la revista El Musical, em van dir que el meu nom no podia sortir com a Jordi Sierra i Fabra, perquè a l'illa tenia una fotografia. Em van dir que posarien Y. Vaig dir, no, no és mi nombre. Van dir, doncs Jordi Sierra. No, soy Sierra i Fabra. I com abans, el Lluís Cosprés, treballava a la construcció, era un don nadie, era el meu primer debut. I vaig dir, o ponéis mi nombre o no escribo. I he fet guerres pel català. Quan vaig arreu del món, a Mèxic, em reben benvingut Jordi. Hi ha un vídeo, el pots veure a YouTube. Em vas avui a YouTube, posa Jordi Sierra i Fabra en Barbosa, dos vegades, en Barbosa, Antioquia, el himno. Em reben amb els segadors. Un poblet de Colòmbia a les muntanyes i em posen els segadors. O sigui, he fet més Catalunya jo que molta gent que va amb la barretina. Ara bé, vaig a l'any 47. Quan mor el Franco, jo tinc 28 anys. El primer llibre meu en català el vaig publicar amb 40 anys, una biografia del Serrat, 40 anys. M'he esforçat al màxim per escriure en català, però en català trigo 4 vegades més en fer un llibre. En castellà tinc publicat 540 llibres, en català 220. D'aquests 220, 100, o més de 100, els he fet jo. I 100 ho posa traduït d'acord perquè no tinc temps de fer-ho tot. Encara avui en dia necessito, i ho dic sense cap vergonya, que algú em corregeixi, perquè encara faig faltes, perquè ho sento molt. Soc fill d'una cultura castellana que es va marcar la dictadura. Parlo català, soc català, però a l'escola el meu pensament és castellà. No puc evitar-ho. Quan faig un llibre i faig un guió, em surt en castellà, encara que després el faci en català. És molt curiós, això. Molts no ho entenen. Com pot ser, sobretot els castellans, clar. Com és possible que vist tal i qual. Llavors, intento. O sigui, un altre no hagués fet, no hagués fet la molèstia de tindre una vessant catalana. Jo vaig trencar els cuernos per escriure, per aprendre i per el que sigui. Però encara se'm considera un autor més castellà que català. Suposo que també per això Catalunya, com que tinc més en castellà que en català, vull dir que no tinc cap premi Serrador, per exemple, no tinc cap premi d'aquests catalanetes, bueno, ho sento. Però cadascú neix quan li toca, on li toca, i té que fer el que li toca. I jo ho sento molt, però el Franco va morir, però tenia 28 anys, i ja tenia la meva vida com a escriptor bastant feta. Tot i amb això, des de l'any, des de amb 35, que he publicat 200 llibres, no està malament, eh, tampoc? Aquí els entendeu? Això era un aplaudiment per la resposta, era un aplaudiment per la resposta. És que no sabia com interpretar-ho. No sé, Moreno, aquí jo no respon la pregunta, mira. Tens? Jo volia... A mi, jo... El primer llibre de música que vas comprar, no em vas fixar en l'autor, vas comprar un primer llibre dels Beatles, després de l'aproximació dels anys del 62 al 72 i tal, i no em fixava en els noms, però després, quan em vas comprar per la música, pels Beatles. Però realment, quan vas veure Jordi Sierra i Fabra, vas dir, això és una cosa molt rara, perquè ma mare és andalusa i jo parlava en castellà quan tenia pocs anys. I em sonava molt rar. Vaig intentar averiguar i tal, i des de fa molts anys sempre vas pensar, aquest home és un tio molt valent, escriure llibres en castellà o com siga, Jordi Sierra i Fabra,
El 68, sí, sí. El 68, jo parlo de 60. Cada fotia com de muerte, i jo escrivia el meu nom. Per tant, per a mi, ja tens un mèrit allà dalt. Però no només això, has dit una cosa que crec que no estàs ben informat, igual m'equivoqui jo, però jo he llegit en algun lloc, i ara em sap greu no saber dir en quin punt, tu has dit que és el català que has escrit més llibres, més traduccions. No, més, no, suposo que hi ha el Pedrolo, hi ha allà tal. Més llibres? Més de 600 llibres? Ah, no, som l'autor espanyol, català, viu, que viu, que ha fet ja, però no només català, de l'estat espanyol. Això jo ho he vist publicat. De viu, perquè una altra cosa és Cervantes o Quevedo, que sigui, perquè parla les llibres que són tradicions que han fet i publicacions, però el que més ha venut és tu, inclús a l'estat espanyol, i jo això ho he llegit, ara que no me'n recordo en quin lloc ho he llegit. Però bé, en tot cas, hi havia una altra cosa que volia dir, ja no m'ho saps què passa? Hi ha molts llibres meus que porten 20 anys venent-se. I a la contraportada l'editorial no l'ha canviat. I a tant, tant, posa... Ha vengut 4 milions de llibres. Dic, collons, si això devia ser I dic, no canvi les contraportades. Hi ha molts errors amb el que he vengut, el que he publicat, el que no sé què, el que no sé quantos. O sigui, les editorials són molt... Aquest és recent, però no... No, però és veritat, de les xifres és veritat, perquè surt... Jo he vist en diversos llocs quasi 400 llibres publicats, si agafes un llibre publicat fa 10 anys, n'havia publicat 400. No, fa 10 anys vaig publicar les meves memòries, deia mis primeros 400 llibres. O sigui, això té gràcia, eh? Mis primeros. Podem dir que vendrà el mal. I les acabo d'actualitzar i ja són mis primeros 600. Hi ha una cosa sobre la Fundació Jordi Sierra i Fabra, que si no m'equivoco els seus objectius principals és la promoció tant de la lectura com de l'escriptura entre els joves. No? No creus que també faria falta afegir una mica també que escolti una mica de rock aquesta alçada, que sembla que... Ja ho fem, però clar, la Fundació Sierra i Fabra són quatre gats. A Medellín, fins la pandèmia, era diferent. O sigui, a Medellín treballem als barris. A Medellín la Fundació tenia quasi unes 30 persones treballant als despatxos i més de 100 pel país. Vam arribar a ser una potència cultural de primera ordre. Fins la pandèmia ens ha fet un mal terrible, perquè no... les coses com siguin. Pensa que a Medellín cada 4 dies, un grup de gent jove a la meva fundació portava una biblioteca de 400 llibres, teníem una roda amb el Banc de Colòmbia, dava 1 milió d'euros l'any, i portàvem per riu, per amb canoes, amb burros, amb les FARC, amb els paramilitars, a poblets, biblioteques a poblets perduts a tot Colòmbia. Hem donat classes, jo he estat donant seminaris a presons d'homes, de dones, de nens, perquè a Medellín hi ha presons de nens, a hogares de nines violades, no sé què. Hem fet tasques amb gent gran analfabeta, hem fet filles de llibres, o sigui, el que hem fet a Medellín, que aquí a Espanya ningú... una altra cosa parlant del respecte. El 2010, la Fundació Sierra i Fabra va rebre el premi més important del món de promoció de la cultura, el premi Ibi Asahi del món, dona cada 2 anys junt amb l'Andersen. Cap mitjà català ni espanyol va donar la notícia. Cap. Una fundació catalana rep el guardó més important del món, claro, però per un periodista català o espanyol, el premi el què? Ibi Asahi? Esto què és? Burro, que internet, mira-ho! Hòstia! Però no ho ignoris! Ningú va dir. Això és falta de respecte i falta de professionalitat. Perquè no estem parlant d'un guardó... No, és a l'Ibi Asahi. No fotem, eh? No fotem. Llavors, això és la tasca que estem fent. Però què passa? A Barcelona vaig haver de guanyar
jo a Moral, a Medellín tenia tantes coses, tenia, tinc dues cases, tal, no sé què, no som quatre adults, perquè allà tot és veritable. I a Barcelona, l'any 2011, ens havien dat ja el premi i Sagi, i claro, la fundació era casa meva, perquè no hi havia. I un dia li dic a la meva, dic, Antònia, dic, o guanyo el planeta, i el planeta no el guanyaré. Saps per què no el guanyaré, el planeta? Perquè m'han dit ja, aquí, davant meu, que no em presenti, que no el guanyaré. M'ho han dit a la cara. No, tu no vagis perquè no vas a ganar-lo. Així mateix m'ho han dit, eh? Vull dir que... Pues vaig dir, o guanyo el planeta, o guanyo el Torrevieja. El Torrevieja daven 360.000 euros. La primera vegada que faig un llibre per guanyar un premi per la pasta que dono. Perquè vaig a un premi literari i n'hi he guanyat 50, vaig perquè sóc un criu que no té aquell cromo. I vull el cromo. I si el tinc, penso, i jo torno a guanyar, i vale. El Vent Angular l'he guanyat 3 vegades. 3, el Vent Angular. Mira, em fa gràcia. El rècord som a superar-lo. Sí. Bueno, pues el tema de la... de sota la... Ah, no sé per què ens hem ficat. Vaig fer un llibre sobre el senyor Tiempo, s'han presentat 524 llibres de 11 països i vaig guanyar, em van dar 360.000 euros. I saps tu què és? A la roda de premsa, totes les televisions, igual, surto jo i dic, os preguntareis què haré con tanta pasta, ¿verdad? Tot allà. Pues bé, este dinero va servir per comprar un local en Barcelona i hacer un centro cultural. O sea que, gracias a Torrevieja, en Barcelona habrá un centro cultural que ayuda a niños para que lean y tal y cual. Torrevieja, gracias. No lo voy a gastar ni en vino, que no bebo, ni en mujeres, ya tengo una, ya tengo bastante broma. Y eso me va a flipar, pero es vital. Lo único que fue a la tienda de Barcelona, como yo, era que tú ves la lotería y no jugo mai, també hi tenen. I vaig comprar a Sants, al lloc on tinc la fundació. I és una fundació, està oberta al públic, a part de... Les tardes donem classes a nens amb problemes, i és una biblioteca pública, és una biblioteca, i a dalt hi ha tot el museu, tota la meva vida, llibres, dibuixos, les meves novel·les fetes amb 10 anys, amb 12 anys, originals de llibres meus, el joven Lennon, tot està allà exposat, i els meus llibres, i la sala de los trofeos, amb totes les medalles, els premis... Hi ha un quadre. Hi ha un quadre. Hi ha un quadre i les entrades del concert, tot això. Bé, doncs vaig pegar un llibre literari perquè ningú té cap ajuda. Llavors, a la Fundació, a Barcelona, treballem a dintre. A Medellín treballem al país, a fora. I hem aconseguit que Medellín sigui una destinació d'estat menys violenta, que sigui la més reconeguda d'Amèrica Llatina, bueno, hem sigut i estic orgullós de la feina que hem fet. Feina que aquí ningú se n'entera i m'importa una merda, o sigui, jo sé el que estic fent. Jo sé la de nens que hi tenen del narcotràfic, de la guerrilla. I això ho sé jo i en tinc prou. No tinc que anar amb la bandereta, és com el català. Queda molt maco, una osa, el català, la bandereta. No cal anar amb la bandereta, collons. El català es porta aquí i prou. I llavors, el que tinc a Medellín, sé el que he fet. Ara, quan hi ha l'exposició de l'Au Robert al setembre, hi haurà una part dedicada a la Fundació, clar. Suposo que es projectaran vídeos de tot el que hem fet. I la gent que no ho coneix ho podrà conèixer. Però vull dir que no... Les coses no es fan perquè... No sé, jo he sigut soci de Greenpeace, d'Amèrica Sin Fronteres, de Vista Internacional... I ho explico aquí, però quan ho era, no deia, no, és que he donat tants euros o tants... La gent que diu el que fa i ho ven, m'entens? Doncs que jo he donat 100.000 euros a aquest lloc. Doncs bueno, fantàstic, molt bé. Doncs si ho dones perquè t'aplaudeixin, mal assumpte. Llavors ja sé el que he fet a Medellín, estic molt content. I t'asseguro... És com, mira, saps la de gent, sobretot mestres, que em veien i em ploren. O sigui, ja tinc una edat, una mestra,
no et moris mai, perquè els teus llibres... Ai, que la filla, escolta, a vegades, tot a Madrid, que a Madrid, la filla del llibre, venen de tota Espanya, mestres, a veure. I acabo que som mullats, i amb rímel, perquè a sobre, contacte. I vinc a plorar, i no et moris mai. Hi ha un vídeo meu, Aprendemos Juntos, al YouTube, que han vist 3 milions de persones. Hòstia, hi ha gent que diu que me'l poso cada setmana quan estic depre. Vale. I gent que sé que... Aviam, caps de maduixes. De què va? De l'exces. Noia, és així, es queda en coma. Saps amb 25 anys la de nois i noies que m'han dit? Vaig llegir el teu llibre i mira que la setmana següent vaig anar a una discoteca i em va anar un èxtasi. I hòstia, vaig pensar molt tot llibre i vaig pensar, i si em toca a mi? I vaig dir que no. Això, això és el poder de la literatura. Un bon llibre, té que ser com una taronja, que puguis tocar o de tal i qual, però què és dolor de la taronja? Quan l'exprimeixes i et veus el suquet, aquell suquet, et queda la puta mare. El bon llibre s'ha fet aquest suquet, que el fiques a l'estant i dius, hòstia, em va agradar aquest llibre, i el recordo, i m'ha canviat la vida, o m'ha fet millor, o el que sigui. O no pren drogues perquè aquest llibre em va fer obrir els ulls. I això és una cosa que fan els llibres, i per això tan important llegir. I tinc una fundació perquè jo vaig patir molt quan era nen, per no tindre diners, per ser tartamut, per patir bullying a l'escola, i perquè quan em deia que seria escriptor, ningú em creia. La meva mestra em va dir, davant de tota la classe, amb 12 anys, tu escritor cierra, mira, hijo mío, mejor te buscas ya un trabajo, porque es muy inútil lo que hace tu vida. No sueltes. Inútil. Em va dir inútil. I que no somiés amb 12 anys. Saps quants nens m'he trobat jo a escoles que m'han dit el mateix? Vull escriure i el pare no em deixa. Ho vull escriure, però dic amb un poblet, no podré. El Premi Literari Sierra i Fabra porta 18 convocatòries. I he anat cada any 2.000 euros, jo, el que guanyo el Premi Literari, i és ella qui publica el llibre. Bueno, estic creant els autors del futur. El que va guanyar fa 18 anys ja ha publicat 12 llibres. La que va quedar segona ja han publicat 6 o 7 i està venent 1.000 de llibres. La que va guanyar el tercer any, o sigui, estic creant-les. I això és una feina que no cal banderes ni cal anar tot el dia. Jo sé que l'he feta. I aquí l'explico perquè m'esteu preguntant i jo l'explico amb tot d'orgull. Però que rarament explico, perquè tampoc tinc opció. Aquí ha quedat una pregunta, que si no li havies enviat després els llibres a la mestra. No, mira. Ja n'hi ha dues més. Mira. Quan tens 14 o 15 anys i t'estan... Jo era tartamut i em fotia el cop. Et diré una cosa. Cada cop que vaig rebre va fer més fort. Per què? Perquè tenia un somni. Mira l'important que és els somnis i tindre una força interior. Jo sabia que el tio, el matón de la classe, que em fotia quatre punyes a l'estómac i em tirava a terra, tal i qual, jo pensava, d'acord, ets més fort que jo, però tu d'aquí 20 anys seguiràs sent un fill de puta que pegues perquè ets més fort. Jo seré escriptor, seré millor que tu. I això em feia ser més fort que ningú. Em dava fortalesa. Llavors, clar que pensaves, quan sigui gran i un dia et trobi, aquell nen m'entén. Bueno, pues xata, un dia, jo tenia un Porsche 911 de carrera, ara era un mínim, però vaig tenir un Porsche. Sí, ara ja soc gran, ja tinc un mínim. No, vaig començar amb un mínim, 20 anys, un Porsche 30 anys, i ara tinc un mínim fa 4 anys. L'havia escut una muntanya. Pues en aquest tio que em donava cops, deia Petit, un dia el vaig trobar pel carrer, mirava el meu Porsche. Oh, nena. Oh, nena. Vaig frenar, amb tota la mala llet, a un pal d'ell, nyaca! Va fer un bot, ui! I jo em feia així, em diu, hòstia, el Sierra, i no sé què. I em diu, el cotxe.
cuando puro que eras niño. Y yo pensaba, yo puro de niño y tú tal y cual, aguanta, pues de, no vais a fallar por aquí. No pensas, no pensas en una civilidad. De nen penses en Benjaré, però quan és la meva mestra, tu és que jo, 25 anys, vaig perdre ni un segon, com no contesto la gent que estic amb mi o em diu coses, perdre un mig minut per anar a l'escola, a preguntar si encara estava a l'escola, que suposo que no volia estar, per dir-li, se recorda de mi, que igual no se'n recordava, per dir-li, miri, fes un llibre. Mai, mai. Qui volia preguntar? Allà. Hi ha dos. Tu? Sí, sí. Dues coses. Primer, volia felicitar primer per la teva obra i després per la teva manera de ser sincera i de propera. Si em permets, et comentaré una anècdota personal. L'any 81, tenim 15 anys i ser un mocós. Per mi, músicos del segle XX, de Beatles, músicos del segle XX va ser la Bíblia. De manera molt valenta, encara recordo que vaig agafar les pàgines blanques i vaig dir, ostres, tinc uns dubtes d'aquest llibre. Vaig a la revista Sierra i Fabra i et vaig trobar en el carrer Mejía de Queringa, encara em recordo, i vaig trucar-te i em vas rebre a casa teva. Vaig estar una bona estona parlant amb tu i jo flipant. Mai flipant amb tu i no solament, si em permets, després quan m'acomiado em dius, i ara si em permets, faig una cosa a les persones que venen a casa meva. Et regalo un disc. No. Encara ho faig. Jo estic, home, a 15 anys. Tothom que ve i ho dic de debò. I vaig quedar, doncs, que encara no recordo el disc, perquè jo em vaig preguntar, a tu què t'agraden, no els Beatles? Bueno, a la barra de Beatles, no els Beatles. Home, aquest de Billy Preston i Sireta. Encara el tinc. Tothom que ve a casa meva, li dono un llibre, i mai he tancat la porta a ningú. Passó un Déu. I aleshores, passó, doncs, queda't en el que seria que és amb l'estima de la gent i passant del que seria dels poders i dels polítics. Dues preguntes, de manera breu, si us podria dir com es coneix el que seria el Ringo Starr i el que ha rebut el premi, el Josep Maria Francino, si podies fer una petita semblança del que seria del Xim. La primera pregunta... Has parlat de tots els mites més del Ringo, com el vas conèixer? Les seves típiques gires multitudinàries, amb tot de gent, va ser molt vist i no vist. Així com el Paul McCartney ha sigut dos cops, i hola, què tal, dos minutets, tal i qual, el Ringo va ser un vist i no vist, hola Ringo, tal i qual, estava tot atrapat amb molta gent. Fixa't bé que així com el Paul, recordo Barcelona, Madrid, la primera carrera de Barcelona, a Madrid va ser fa uns 15 anys, etc. El Ringo sé que va ser fa com 15 o 20 anys, però no recordo ni l'any ni el d'allò. Se va ser un vist i no vist, molt gran. I l'altra pregunta? Francino, que a més, clar... Si volia fer una semblança de... Ja que ha rebut el premi, jo m'ha dit Francino, i com era bo amics, si podies fer una semblança, començava a baixar com a prisa, amb una coseta de... Fa molta gràcia rebre un premi, sobretot perquè cony, s'ha mort fa un any i, hòstia, quan vas... De totes les morts que he patit per la Covid, aquesta potser va ser la que menys m'esperava, una cosa... Som molts anys que hem estat junts fent coses, de tant en tant em trucava. Em va trucar fa 3 o 4 anys i em diu, he trobat una gravació teva i meva, tu estaves entrevistant el Freddie Mercury. Dic, si això estava al 76. Diu, sí, però t'he trobat. O sigui, de tant en tant em trucava que trobava coses. O sigui que hi havia molt bon rotllo, perquè érem dues persones molt normaletes, amb una visió musical àmplia, molt fan dels Beatles, sempre hi ha envejat que ell toqués. A mi l'únic que ha faltat ha sigut tocar alguna cosa. Toco la gent als nassos. Però aquest nas que fos per tocar, i ell tenia el que faltava a mi. Sabia tocar una guitarra i tal. Això és una cosa que li envejava molt. Com el vas arribar a conèixer? Érem periodistes musicals dels anys 70. Suposo que algun dia ens hauríem creuat, després un altre, el típic. Vas coincidint, hi ha gent amb la que no t'hi avens, hi ha gent amb la que xerres, hi ha gent amb la que tens no sé què, li vaig dedicar un llibre, i bueno, sempre hi ha hagut molt bon rotllo. Quin llibre és el llibre, perdó?
Em sembla que el del Cent i Històries en torno als Beatles. Ella apareix en algun lloc. Jordi, a veure, a Castelló m'ha agafat la pregunta que li volia fer sobre Josep Maria Francino. A veure, primer de tot, que sàpigues que jo tinc pràcticament tots els llibres teus. Jo que els dos totxos, que és la Bíblia de la música rock, 62, 72, tot, pràcticament el tinc. Però l'altra cosa, que jo volia fer, afegir el que deia ell, és que jo vaig fer la presentació del Josep Maria Francino a Mataró. Ho recordes perfectament. Sí. Aleshores, jo li vaig dir, a veure, Francino, qui t'agradaria que presentés el llibre teu? Perquè el llibre aquest, el llibre que va fer, doncs, hi ha la teva dedicatòria, el començar ell, el llibre va dedicar a tu. I va dir, m'agradaria molt que fos el Jordi Sierra Fabra, perquè està molt complicat, no sé com aniria, tot això. Em vaig trucar i de seguida em vas dir, si és pel Xino, digue'm el que vulguis. Verdaderament, vas venir a Mataró, vam presentar el llibre de Josep Maria Francino i va ser un gran èxit perquè va estar molt content. Llavors vam anar a sopar i van sortir anècdotes que moltes vegades has explicat tu. Vull dir, estic molt content que estigues aquí perquè aquesta setmana ha sigut la setmana que pràcticament ha sigut un homenatge amb ell. I m'agrada molt que aquest final de xerrada teva que fas, doncs et puguis parlar d'aquest gran amic nostre, que tots estem aquí que el coneixem perquè ha lluitat molt pel tema dels Beatles, i a part tot el que ha fet ell, que avui hem vist aquesta pel·lícula, que jo vaig veure també a Terrassa, i que tu puguis dir més coses del que potser que ha dit ell, que què opines d'aquesta persona que va ser tota la seva vida dedicat, a part de tot el que havia fet, dedicat a aquest Beatles que somiava i ho tenia tot i que aviat voldrem veure aquí. M'agradaria que deixis una mica més per acabar l'acte. Era un guarro. Parlava sempre de les... Perquè tinc una carta firmada de George Harrison, perquè tinc un no sé què, i em fotia la bandera, sí, perquè no sé què, i tinc això, A mi em fotia negre, deia, vols parar, ja sé que m'ho tens tot, jo no dic res, perquè jo sempre el recordo a la ràdio. A Ràdio 4, sempre el veies passar amunt i avall, oi Jordi, sempre estava així com mig encorbat, amunt i avall, fent coses. Era un tio actiu. A la ràdio sempre tenia aquesta imatge, més que a rodes de premsa, perquè això no era massa habitual, la meva imatge el tinc movent-se per la ràdio, i era un pancaire. I no estava mai al despatx. Home, sí, no, als passillos, sí, amunt i avall. Exactament. Aquesta imatge, perquè jo tampoc és que anés molt a la ràdio, però en aquella època encara em feia més entrevistes que ara. En aquella època encara m'entrevistaven, avui dia ningú m'entrevista. En aquella època encara m'entrevistaven. Suposo que avui dia la gent jove no sap qui sóc, i en aquella època encara sabien. I sempre tenia aquesta imatge, tot a Ràdio 4, amunt i avall. Si no podies parar el dir, para un momentet i xerrem. No, perquè tinc una reunió ara que no sé què ens va fer dir, ara tinc un problema, l'hòstia. És veritat. No sé, hi ha persones que les... I més un cop mortes, vull dir, pots dir que eren bons, que eren tal i qual. Era un bon tio. I això, avui en dia, és un ventall molt gran, dir que era un bon tio. No, jo no l'he vist, no el veia mai amb mala intenció, ni medrando per subir, ni fent això per fer tal, ni... El veia molt honest, molt directe, molt de cara barraca, molt transparent, i per això ens semblava bastant, perquè congeniava per aquest aspecte, perquè els dos teníem molt clar qui érem, què fèiem, i ja està. Això sí, tocava la guitarra, cap bé. Són les 8, ja? Sí, senyor. 5 minuts. És que he recordat el que abans m'havia oblidat. Primera cosa, suposa que hauràs explicat, jo he arribat tard perquè no sabia exactament el número del lloc així i he arribat tard. Igual ho has explicat, si ho has explicat, no ho digues, ja m'ho contarà algú. Has explicat el per què vas triar Medellín en lloc de qualsevol altre lloc? Perquè ja has explicat el per què, però no el per què en Medellín. No l'he explicat. No, vale. Si ho vols explicar. I l'altra cosa és,
crec que ens venia quan has parlat de que te venies molt quan parlaves amb altres periodistes i tal, en alguns tenies bon feeling i en altres no. És el típic cosa de l'enveja, que a vegades l'enveja sana és molt bona, però l'enveja que no és sana és la que fa que hagis tingut aquestes dues persones que no has dit els noms, i jo crec que es mereixen, pel bé de la nostra salut, es mereixen saber qui són aquests dos personatges, són els pallassos, que a tothom fem mal, perquè potser hi haurà gent que es pensarà que continuaran estant escrivint i fent mal i dient mentides, i nosaltres mereixem saber qui són ells per desacreditar-los, si pot ser, si et va bé. Deixa'm que em vegi la segona. M'he de dir, mira, tu vas a una discoteca, entres i trobes 18 senyores impressionants a la barra. I dius, i mires la primera de l'esquerra i dius, està boníssima, vaig a per ella. I vas a per ella. Però què passa? Que a mig camí les feromones interactuen amb la primera de la dreta. Que és tan bona, i és tan guapa, i és normaleta, però noi, el teu cos fa que acabis amb ella. Això passa igual. M'he patejat mig món, Àsia, Àfrica, he estat en llocs terríssims. I a Medellín em vaig enamorar de la ciutat. Per què? No ho sap. La gent és encantadora. Medellín és la Barcelona de Colòmbia. La gent penca. La gent és activa, la gent és... És la segona ciutat colombiana, Bogotà, Medellín, El Pique com la capital, Barcelona, Madrid. Antioquia és la Catalunya de Colòmbia. Em vaig enamorar i vaig fer molts amics. I quan vaig fer la Fundació Barcelona el 2004, i vaig anar a Medellín i vaig dir... Vaig anar a la Fundació tal i qual. Em van dir, hòstia, aquí faria falta això, perquè encara hi ha molta violència, l'herència del Pablo Escobar encara està aquí, i no sé què, m'acabo amb ella. I a mi se'm va poder dir, què costaria aquí fer una fundació? I van fer uns números que eren ridículs. O sigui, 1.000 euros a Barcelona no pots fer res. Però allí, és el rei del mambo. Allí cobren sous, o sigui, i vaig dir, aviam, si fem això i això i això, i comencem tres persones, ho podem fer? I vam acabar sent una potència cultural. Això sí, tot el que jo venc a Colòmbia es queda a Colòmbia i serveix per pagar-los el sou. Ara que estem 3 anys tancats per la pandèmia, ells tenen el sou assegurat perquè el que jo venc a Colòmbia es queda a Colòmbia. Són els meus diners. L'altra pregunta, creus que val la pena que dir que m'embruti el governador? Si no vols, però jo, a mi sí que m'agradaria saber-ho, encara que sigui... Mira, com vaig poder agafar el llibre meu, aquest tan gruixut, un tio que ara som molt amics, però en el seu moment li va sentar de malament, quan va veure aquest llibre, i va veure que l'havia fet jo, i m'havia avançat a tot, va dir en un diari que cierto autorcillo local, jo ja som amics, vull dir que aquest llibre em va crear molts enemics. I després, la meva forma d'escriure em va crear moltes rencilles. I un d'aquests dos paios va fer un llibre d'història del Calabòsic d'Espanya, així curtet, i va dedicar 50 pàgines a mi, a rebatir tot el que jo deia. Imagina si sóc important que el tio té que... O sigui, és molt còmode, mira, un exemple. Disco Express, anys 70, trec en portada a l'Elton John, quan ningú el coneixia, i rebo cartes de fans de tal diari dient, ja està bé, com us passeu, ese tío quién es, ponete en portada a la gente más conocida. Al cap de 4 o 5 anys, l'Elton John, ja era famosíssim, va gravar el Cocodrilo Rock, i abans van dir que era una Ortega. Al cap de 10 anys, un d'aquests senyors va dir que jo era una Ortega, que vaig veure en portada a Elton John. Quan el vaig veure jo, ningú el coneixia. O sigui que és molt fàcil amb el temps extrapolar coses. S'ha de veure quan fas les coses, en quin moment, en quina època i per què. I 20 anys després és molt fàcil criticar o agafar una frase
treure de la contexta i mirar el que decía el impresentable este. Pum. Així, aquestes mesquindats, escriure que jo he insultat els madrilenys dient-los mesetarios, és mentira. Mai he insultat jo a ningú. Pues això ho va publicar El País, dit per un d'ells. És que dic després nos bloqueaven els de Madrid, no nos dejaven salir. O sigui, tot això és un continu. I si, no et costarà massa saber qui sóc. Una que ha sigut El País. Sí, ja, i l'altra que ha estat a la ràdio. Amargat, amargat. Un comença a Peró i l'altre a Peró. Bueno, què passa, que no teniu fills ni nets? Jo quedo aquí a sopar, tranquil·lament, fumo tota la nit. Has declarat públicament que ets estèmic, que no fumes, que ets home d'una sola dona, que li vas fer ascos a la Karen Carpenter. Una sola dona? Ara. Perquè una sola dona, però ara no està aquí. I el mite del sexe, drogues i rock and roll, eh? Mira, és increïble perquè jo sóc tot el contrari d'aquest mite, perquè no fumo, mai he fumat, mai he pres alcohol i mai m'he drogat. Hosti, he estat amb gent, que he estat amb l'Angus, jo amb borratxo al costat a sobre meu, i he estat amb esnifant, bueno, jo no, la gent esnifant, i jo mai he tingut molt de respecte a això. Jo podia fer llibres, torno a dir-ho, necessitava tindre això despejat, bé, clar. I mireu, 75 anys, de puta mare. No és broma, eh? L'altre dia, em recordo que el que he de conduir i em diu la capçana del dato. Toma algo? Dic no. A la pressió, dic la tengo bien. I el colesterol? Dic de puta madre. Dic però, ho sé que ja t'hi dic, si t'hi dic, va. I no toma nada? Dic no. I se'm queda mirar així, dient, o sigui, no. Bueno, per tant, gràcies, no? I gràcies. Thank you, my dance.